al 2050 dràsticament, com el carbó pràcticament desapareix, com el gas natural persisteix com a energia de transició i en el quadre de baix ho veiem millor. Consum d'energia primària al 2050 seria biomassa, biogàs, solar tèrmica, fotovoltaica, eòlica, termosolar i hidràulica. Aquest és l'escenari que nosaltres proposem. 100% renovable, el total de l'energia. I, òbviament, estem al 2015, són 35 anys per davant, s'ha de treballar. Però s'ha de treballar moltíssim en el sentit que dèiem abans, que el treball bàsic i principal és posar d'acord als que estan... Hi ha temes que en diuen d'estat, i aquest ho és un tema d'estat. L'energia és un tema d'estat. És impossible arribar a un acord 100% renovable si no es posen d'acord sectors des de l'extrema dreta fins a l'extrema esquerra, com han fet a Dinamarca, i si entre els ecologistes no ens posem d'acord. Si ens tanquem en banda, al final serà això. El que alguns hem esmentat, naturalistes, són ecologistes, animalistes, som ecologistes, energètics, com el podria jo autodefinir, som ecologistes. No arribarem a un 100% d'acord en tot, però en el tema energètic hem d'arribar a un acord, i hem d'arribar a aquest acord des de la responsabilitat del que tenim per davant. Si no es posen d'acord, els polítics, aquest panorama no el podrem dibuixar mai. I al final, volguem defensar l'hortet que tenim davant de casa nostra, tan boniquet i tan ben cuidadet. No ens fixarem a la presa aquella que tenim al costat de l'hortet que està a punt de rebentar, que s'endurà l'hort, se'ns endurà a nosaltres i s'endurà tot Déu i Cristo que se li posi per davant. I aquesta visió global amb energia s'ha de tindre. No pots tindre només al cap l'ocellet aquell que vola a les teves muntanyes, que és molt important, però hem de tindre aquesta visió global. Ni podem tindre només al cap allò que tenim al davant, que si el soroll dels ventiladors, que si tal, que si qual. Que és important tot això que ho haguem de corregir, que ho haguem de fer el millor possible. Però ho hem de fer pensant globalment en què hi ha un objectiu. I aquest objectiu és substituir l'actual model energètic per un de més sostenible. Per un que poguéssim deixar a la gent que vindrà darrere nostra. Perquè si no, a més, és allò de fill de puta l'últim. És a dir, ja s'ho trobarà qui vindrà. Entens? I nosaltres ara, des de la responsabilitat que tenim, hem de planificar el que la gent que vingui darrere nostra es trobarà. Doncs molt bé, la cobertura de la demanda, com ho farem? Bé, em passo el quadre aquest perquè hi ha un quadre que ho resumeix millor i així acabarem més aviat, que és aquest, no? Sí, ho cobriríem d'aquesta manera, amb la indústria, amb el transport, es veu bé, no? Amb el tema residencial, amb el comercial i serveis, amb l'agricultura, amb la pesca i sense especificar seria el voltant, la resta. El consum d'energia final per 2050 seria que el 49% bàsicament seria electricitat, perquè hauríem apostat per a l'electrificació de tots els sectors, i l'altre, clar, òbviament l'electricitat no pot funcionar tot, i l'altre seria el tema de biomassa, que faria una volada important. Llavors hauríem de parlar-ne molt de com fem aquesta biomassa, de com l'obtenim. Òbviament no la podem obtenir a base d'importacions, òbviament no la podem tenir a base de transgènics, òbviament no la podem tenir a base d'insostenibilitat. Hem de tenir d'una manera racional amb els recursos que tenim i que podem tindre, i que en alguns llocs seran més importants que en altres. Tot això és molt matisable. Ja us he dit que tot té els seus matisos i
proposo és, el que proposem a la legislació és infal·lible o pot no tindre fissures. Podem tindre les fissures, però es poden discutir, es poden parlar i podem arribar a acords. I aquest és el tema. Tindre prou base com per arribar a acords. Sí, potser veuríem millor la demanda que redueix a la indústria, com se redueix a la meitat, ho veuríem millor aquí, no? 9.000 quiloteps, el carbó manté un ús residual fins al 2045, el transport, òbviament, és el que redueix més. Administració, serveis i consums, bàsicament és el 90% es produeix als mateixos edificis, per tant, se tracta de fer uns edificis més sostenibles, que tinguin una millor climatització, que puguin tindre un millor aïllament tèrmic, etc. I el sector agrícola és el que menys podem tocar, perquè és el que hi ha. L'agricultura gasta molta aigua, l'agricultura ocupa una extensió de terreny importantíssim, però és un sector, el sector primari, no podem prescindir d'aquest sector, i és segurament en el que menys energia podríem reduir. Bé, el mateix que us he dit aquí resumit en el pare, el que passa que com que no es veuen massa bé els quadres, doncs us he fet una miqueta marxa enrere. I ja aniríem acabant ja. Les conclusions, si és que podem treure moltes conclusions d'això, és que en resposta a aquesta situació i davant la necessitat de mostrar alternatives, plantegem dibuixar des de l'òptica del progrés social necessari, energètic, just, sostenible i realista, però sobretot molt participatiu socialment. Proposem aquesta transició energètica alternant els canvis principals que s'han de donar en el model energètic i assenyalant els canvis també en el sistema econòmic. Òbviament, canviar un sistema energètic vol dir també canviar un sistema econòmic, que no és solament en el tema energètic. L'ecologia més social és una transformació ecològica de qualsevol dels sectors, tant si és energètic, com si és del comerç, com si és de qualsevol altre. És una transformació. Avaluar les possibilitats de reducció d'aquest consum, canviant l'organització social i econòmica, òbviament, avaluar les possibilitats del consum d'energia 100% renovable, és a dir, hem de mirar com ho fem, ens hem de posar d'acord el màxim de sectors polítics i sectors socials. I hem de tindre un debat. No ens ha de fer por debatre, no ens hem de tancar en banda a qualsevol cosa, ni hem de simplificar tant les coses. Les coses són molt complexes en el tema energètic. Són molt complexes i cal molt de diàleg i cal molt de parlar assumint que des del moment que produïm energia estem provocant un impacte ambiental, com el podem fer el menor possible. I partir d'aquesta base, aquesta és el que hem de treure com a conclusió. I al final tot se redueix amb això. Tot se redueix amb això. Un model que té un impacte, i aquí he buscat la foto més impactant possible amb els molins, o un model que té l'altre impacte, que som nosaltres fent una concentració davant d'Ascó. Això és una concentració que vam fer davant de la central nuclear d'Ascó, que si per qui no hagi llegit els diaris aquesta setmana mateix ha tornat a tindre un problema greu. Passa de puntetes, però és que es van quedar sense subministrament elèctric. Sabeu què va passar a Fukushima, no? Es van quedar sense subministrament elèctric degut a un terratrèmol. L'única diferència és que allà el reactor estava en marxa i aquí, sortosament, estaven en procés de recàrrega i estava aturat. Però un reactor, quan se queda sense subministrament elèctric des de fora, el que fa és el circuit de refrigeració del reactor a calentar-se de mala manera
i en poques hores provocar una situació d'emergència i de fuita radioactiva. Això és el que li va passar a Ascó. Aquí Extremadura, nivell 0, molt bé, no passava nada. Quants anys té ja Ascó? Del 83 i del 85. El grup 1 és del 1983 i l'altre és del 1985. Totes les centrals nuclears espanyoles estan entre els 30 i els 43 anys de funcionament. La que menys 30 i la que menys 43. I l'escenari que nosaltres dibuixem, però això és una altra xerrada, perquè avui m'havia promès no parlar massa de nuclears, perquè sempre que m'inviten a les d'arrel sempre els parlo de nuclears, i que avui intentaré no parlar-ne, o parlar-ne el menys possible. Doncs el que nosaltres proposem és el 2020-2021, que acaben les llicències, 2024 trillo i els altres 6 reactors 2020-2021 que no renovin les llicències. Aquesta és la nostra proposta. Però a partir d'aquí, òbviament. I també us repetiré el que he repetit altres vegades, que vaig dir a la concentració que vam fer ara per Fukushima, que Garoña no es tornarà a posar en funcionament. Per molt que llegiu, ja podeu llegir els diaris que vulgueu, i aposto que vulgueu amb qui vulgui. Garoña no es tornarà a posar en funcionament. Lo de Garoña és simplement una resolució del Consell de Seguretat Nuclear per assegurar la vida a les empreses, perquè estableix un precedent de que els dona 17 anys més de funcionament en lloc dels 10 de renovar de 10 anys en 10 anys, estableix aquest precedent. Si hi ha a Garoña, després quan demani Trillo, quan demani Vandellós, quan demani Ascó, no se podran negar. Què passarà quan canvi un govern i que digui no, escolta, aquestes centrals això és un perill perquè sempre cada les papers estan liades, els retirem la llicència, que els hauran d'indemnitzar. Perquè els donen la llicència, el processat. És una maniobra econòmica. Nada más, Garoña no es torna a obrir. I en aquesta llicència podrien introduir la desmantel·lació, perquè per desmantel·lar-la es foten un munt d'anys, no? El desmantellament, l'adequació del centre, del que és les instal·lacions, que dura 2 o 3 anys, la fa l'empresa i després la resta la paga Enresa, l'Empresa Nacional de Residus, a través del rebut de la llum que paguem nosaltres, que oscil·la entre un 1,1 i 1,7% del total de rebut tots els anys, i això fa cap a un fons econòmic, i aquest fons econòmic serveix per a pagar, i servirà per a pagar de per vida, perquè la gestió dels residus no durarà ni 50 ni 100 anys, durarà milers d'anys, en alguns casos, d'alguns residus. I aquesta gestió la pagaran la gent generacions i generacions i generacions. Eloi, la foto dels molins, saps d'on té? Doncs no hi ha, no ho tinc. Però n'hi ha molts. I una altra pregunta. No, però digues, per què volies saber, més o menys. Bueno. Això és una foto que vaig trobar per internet i cada un hi ha més molins, agafo aquesta mateixa. Però, a veure, la concentració o sigui, nosaltres com a Catalunya, si és el que et preocupa, som la 8a comunitat autònoma de l'estat espanyol en quant a instal·lació eòlica. La 8a, ¿vale? Tenim instal·lats 1.200 megawatts aproximadament dels 4.200 previstos. Això es va aturar bàsicament per les primes, la falta d'incentius a les primes. I a Catalunya tenim un problema afegit per la nostra pròpia orografia en el tema de les instal·lacions. I llavors, clar, a la llarga, curta o a la llarga s'haurà de trobar una solució o bé d'instal·lar-ho en mar, en alta mar, offshore, em sembla que es diu, o alguna altra fórmula, perquè el que és a terra tenim moltes limitacions en quant a instal·lació, perquè el tema és que tenim el terreny que tenim. Per exemple, a Navarra no ha hagut de provar perquè allà tenen la tira de terreny per anar posant. Se n'ha parlat, em sembla que hi ha altres països, em sembla que ha sentit que Itàlia, que a les voreres de les autopistes. També és una possibilitat. Els polígons. I a més, a veure,
tenim un problema també de desigualtat a l'hora d'instal·lar, perquè jo ho entenc perfectament, mentre a Girona se produeixi el 3% de l'energia que consumeix, 3%, la gent de la Terra Alta tindrà tot el dret a dir aquí a mi de Molins no me'n posis més, perquè allà també fa vent, fa vent als dos extrems del país. Entenc que al port de Barcelona no hi ha prou vent per instal·lar un parc eòlic, però sí que hi ha la Costa Brava. Llavors, per què passa allà? Que som els guapos? No. I aquestes coses s'han de solucionar, clar que s'han de solucionar. Però no de ser impediment perquè això avanci. Però crec que me pregunta de allí darrere. Sobre lo de... Bueno, hay dos cosas. Voy a hacer una pequeña nota sobre la cuestión de la producción energética en la Comunidad Europea, ¿no? Sobre los casos de éxito que hay, por ejemplo, Alemania, Dinamarca, Escocia, que acaba de superar en estos meses su producción. Pero sobre los eólicos, hay un modelo muy interesante que están desarrollando que es en forma de colibrí. Son más silenciosos. ¿Sin aspas? Tienen dos solamente, entonces sí. para los pájaros sí. Son mucho mejores, son más silenciosos, claro. Y están probándolo. Porque claro, hay otros proyectos en el norte de Europa que se prevé hacer pues, islas flotantes con más de 10.000 generadores interconectados dentro del mar, ¿no? Y aquello, bueno, para las aves, y eso es muy brutal, ¿no? No se piensa. Y bueno, hice unas notas sobre que lo hace, hay una nota de prensa que hace, lo leí esto y me lo quedé guardado en mis favoritos, lo hace el Süddeutsche Zeitung, un periódico de Alemania, que habla sobre este problema que tuvieron en 2016, ¿no? Sobre querían ya comenzar a reducir la creación de parques eólicos en el norte del país porque no sabían qué hacer con la energía que sobraba. Y quiero hacer este comentario por lo que hablas del modelo. Creo que el modelo es todo. O sea, para la transición energética, nada más, por ejemplo, para cubrir las necesidades energéticas, por ejemplo, de los estados desérticos de Texas y Arizona, pues fue un proyecto de más de $7.000 millones de dólares. Entonces, claro, si lo pensamos en cuestiones de dinero, pues tal y como es el modelo, es muy difícil en tiempos de crisis o para ciertos países hacer una transición. Pero también aquellos que están más avanzados, por ejemplo Alemania, que es su caso y es lo que quiero decir, hay unos datos muy interesantes. En 2015, el norte de Alemania produjo 4.100 gigavatios de hora de más, ¿vale? Es decir, generar un exceso equivalente a lo necesario para abastecer a 1,2 millones de hogares durante un año. Es una cantidad descomunal, ¿no? A esto, ¿vale? A esta cantidad de energía que se dejó perder, no se podía llevar, porque uno de los grandes problemas de la sostenibilidad es el almacenaje de la energía y la redistribución de las redes, ¿no? No hay grids inteligentes para gestionar esta energía. Y bueno, los gastos de mantenimiento, ¿no? Que fueron más de 1.000 millones de gastos de mantenimiento derivados. Estamos hablando nada más del reporte del 2015, creo que era al 2017 inicios, los costes totales fueron como 4.000 millones de euros solamente para ver qué hacíamos con la energía que sobraba, ¿no? Entonces, por ejemplo, aquí otro dato que tengo es que países como India, Australia y China se encuentran con el mismo problema. Es decir, la red de turbinas en China ha tenido que cesar un 15% en su producción. En muchas provincias de China, el crecimiento de energía solar que se ha hecho no se puede consumir ni la mitad de lo que se produce, o sea, es una locura. Quiere decir que... Descentralizar sería la solución... Una de las soluciones. Creo que la cuestión de ecologismo energético no es solamente el hecho de poner generadores solares y eólicos y, ¿sabes? O sea, también es una cuestión política muy fuerte. No, es una cuestión de cerrar las nucleares. No, y te digo por qué. A ver, el problema que hay en estas producciones que luego no pueden entrar en la red es que la nuclear tiene que entrar toda, no tiene la flexibilidad, no puede adaptar, es decir, o funciona o no funciona. Entonces, cuando están produciendo a tope,
siempre, la nuclear siempre es la que entra primero. Siempre tele es la que entra primero. Y la gasística es la que entra al último, porque es la más cara. Después vienen todas las renovables. Después de la nuclear vienen todas las renovables. Obviamente,